Hola, bona vesprada. Fa uns dies, a Gandia, es va presentar este llibre, Un extraordinario don. És un llibre que parla d'un esportista de la nostra comarca, que de segur molts coneixereu quan vos diga el seu nom. He volgut parlar d'ell perquè m'uneixen a mi dues coses. Una, l'estima per l'esport, no al nivell que el fa ell, evidentment, i l'altra, que tenim uns ulls un tant especials. Mireu, l'esportista del que estic parlant és Héctor Cabrera. Sí, senyor. Este llibre està escrit per David Blay, que ha escoltat tot allò que li contava Héctor i li ha posat paraules. I les il·lustracions que ara veureu són magnífiques, unes il·lustracions molt suau, en tons pastels, que estan adreçades a tot tipus de públic, que acompassen perfectament amb el text, i són de Mamen Marce, Chica con flequillo, és el nom que es posa ella. Pues mireu, parla de la història d'Héctor. Des que era xicotet, era un xiquet com qualsevol altre xiquet, que jugava, que feia trastades, que anava al col·le, que estudiava, que anava en bicicleta, que queia de la bicicleta. Però va arribar un moment que es van donar compte que alguna coseta passava que no era normal. I és que Héctor no veia bé. Aleshores van anar al metge i es van dir que tenia una cosa un tant estranya, el síndrome de Stargardt. Però Héctor, en lloc de dir quantes coses no podria fer, va dir, no, no, per molt que tinc això, jo puc continuar avant, puc continuar fent tot allò que m'agrada fer. I va continuar fent esport, i va continuar estudiant, però a més, Héctor és grandot, Héctor és fort, i es va donar compte que podia destacar en un esport en concret. Mireu, és este, amb el llançament de javelina i llançament de pes. I no és que li agradava i que li anava bé i que podia destacar, és que ho feia molt, molt bé. Així que es va centrar en ser un gran esportista, però al mateix temps també es va centrar en estudiar. I sabeu què? Héctor Cabrera, amb este llibre, únicament fa que començar una història molt llarga, que de segur que té un final fantàstic, perquè Héctor ara pronte, en agost, estarà en els Paralímpics de Tòquio i estarà allí per a lluitar per aquesta medalla. I segur, que sempre va amb aquest somriure que l'identifica. I segur que, com diu ell, si arriba a casa i no porta medalla, que ho dubte que siga així, mireu quina frase més bonica té el final d'aquest llibre. Porque todo lo que ha pasado hasta llegar hasta allí ha sido maravilloso. I és que val la pena fer tot allò que a uno li agrada, val la pena gaudir de la vida. Este llibre, segur que vos agrada, un llibre per a totes les edats, un extraordinari don.